perquè Girona formi part de l'Associació Catalana de Municipis per la Independència. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Navarro. Moltes gràcies, senyor alcalde. Des del grup municipal de la CUP, avui presentarem una moció per tal que Girona s'adhereixi a l'Associació de Municipis per la Independència. Aquesta moció no la presentarà el portaveu del grup municipal, sinó que la presentarà el senyor Carles Bonaventura. Voldria, no obstant això, fer una breu introducció, una breu intervenció. Des del nostre grup municipal creiem que en l'actual context en què ens trobem, en què la nació catalana està rebent assetjaments i està rebent ofensives per part de l'Estat espanyol de forma constant, de forma continuada al llarg de la història, és més que necessari que des de la ciutadania i des de les institucions més properes a la ciutadania, que són els ajuntaments, es facin passos en la direcció de reformar l'aposta que el nostre poble ja ha iniciat en certa manera per la ruptura envers l'Estat espanyol i per caminar cap a la independència i l'exercici del nostre dret a l'autodeterminació. Probablement els darrers episodis històrics contemporanis de la nostra terra, de Catalunya, dels països catalans, hi han hagut diferents episodis molt dramàtics. Un seria el que es va protagonitzar per part de la dictadura franquista, en què hi va haver una persecució política, lingüística i cultural del nostre poble. Un altre episodi relativament recent i molt contemporani és la majoria absoluta protagonitzada per el PP i per el senyor José María Aznar, que va tenir un dels episodis més hostils envers la nostra terra, la nostra llengua, la nostra cultura. I ara ens trobem una altra vegada en el marc d'una nova majoria absoluta del PP que, sens cap mena de dubte, iniciarà una nova ofensiva que, sens dubte, ens voldrà retallar nacionalment. Per tant, passo la paraula al meu company de grup municipal, Carles Bonaventura, de Reagrupament. Sí, té la paraula el senyor Bonaventura. Gràcies, senyor alcalde. I senyors regidors, presentem, com ha dit abans el portaveu del nostre grup, aquesta moció perquè aquest ple decideixi avui que la ciutat de Girona s'adhereixi a l'Associació de Municipis per la Independència. I ho fem fonamentant aquesta proposta en diferents bases. En primer lloc, fonamentant-nos en el dret internacional i en les resolucions i articles que les Nacions Unides han emès. Per exemple, les Nacions Unides sostenen que tots els pobles tenen el dret a l'autodeterminació. En virtut d'aquest dret determinen lliurement el seu estatut polític i procuren el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. La mateixa Assemblea General de les Nacions Unides també ha dit que tots els pobles tenen el dret a determinar lliurement, sense interferència externa, el seu estatus polític i buscar el seu desenvolupament econòmic, social i cultural, i tots els estats tenen el deure de respectar aquest dret. Fonamentem també aquesta proposta en les diferents decisions que ha pres el Parlament de Catalunya. Per exemple, quan el Parlament, quan aquesta cambra ha ratificat que Catalunya forma part d'una realitat diferenciada del conjunt de l'Estat, o quan el mateix Parlament també ha dit que l'acatament del marc institucional vigent, resultat del procés de transició política des de la dictadura a la democràcia, no significa la renúncia del poble català al dret a l'autodeterminació. O quan també més recentment el Parlament de Catalunya ha considerat el dret a l'autodeterminació dels pobles un dret irrenunciable del poble de Catalunya. I ens remetem i ens fonamentem també a la decisió d'aquest mateix ple de l'Ajuntament, quan en el seu dia aquest plenari va ratificar la seva adhesió als acords del Parlament de Catalunya relatius al reconeixement i l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble català, o quan també més recentment va donar suport a la convocatòria de la consulta sobre la independència realitzada per Girona Decideix. En conjunt, i ja passant de les referències institucionals a altres suports en què fonamentem la nostra proposta que presentem avui al ple, la basem també en la voluntat popular, en la voluntat del poble català que al llarg de la història s'ha manifestat i que ha lligat sempre democràcia, defensa de les llibertats democràtiques amb la defensa de les llibertats nacionals. El poble de Catalunya sempre ha volgut anar més enllà de l'actual marc jurídico-polític. I això també es va posar de manifest quan recentment en les consultes sobre la independència de Catalunya que es van fer arreu del territori, centenars de milers de persones hi van prendre part. I fonamentem també la nostra proposta d'avui en la constatació de la impossibilitat de satisfer les necessitats i els interessos del poble de Catalunya dins l'actual marc constitucional.
Recentment s'ha posat de manifest la beligerància del Tribunal Constitucional contra la reforma de l'Estatut, la perpetuació de l'espoli fiscal que hipoteca el nostre creixement i el nostre desenvolupament econòmic, la persecució judicial a través de diferents sentències contra la llengua catalana a les escoles, les diverses amenaces a la nostra identitat, la negació del dret a decidir, etc., etc. Tot plegat a vegades dona la impressió que la legislació espanyola està feta precisament per anar en contra de tota reivindicació del poble català. Per tot plegat, perquè defensem el dret a decidir del poble català, perquè aquest país ha de ser lloc els seus ciutadans lliurement vulguin, perquè per damunt de tota legislació sempre prevaldrà la voluntat de la ciutadania, perquè per damunt d'una Constitució que més de la meitat dels actuals ciutadans de Catalunya en el seu dia no van votar, perquè sempre per sobre d'aquestes constitucions i per sobre d'aquestes lleis prevaldrà la voluntat democràtica de la gent, i en definitiva perquè creiem que cal anar més enllà, més lluny de l'actual marc jurídico-polític, per tot això presentem aquesta moció. Una moció que significa que Girona, els seus ciutadans i ciutadanes, amb el seu ajuntament al capdavant, fem un pas endavant en el camí de la sobirania, en el camí de la llibertat. Potser alguns es preguntaran fins on ens portarà aquest pas. Doncs bé, ens portarà fins allà on els catalans i les catalanes lliurement vulguin, mitjançant el seu vot. La democràcia entenem que és això, o que almenys hauria de ser això. Avui, de moment, el que demanem és que s'aprovi aquesta moció a través dels següents 5 punts. Com a molt en llegiré un. El primer, que resumeix bastant bé la voluntat d'aquesta iniciativa, d'aquesta moció. El primer punt, iniciar les actuacions per constituir una associació d'ens locals amb l'objectiu de defensar l'assoliment dels drets nacionals que corresponen a Catalunya i promoure l'exercici del dret a decidir, en concret l'Associació Catalana de Municipis per la Independència. Demanem, en definitiva, que es votin afirmativament aquests punts perquè les catalanes i els catalans, els gironins i les gironines, puguem ser amos i senyors del nostre destí per damunt de tota imposició. Moltes gràcies. Bé, avui som molts els que reclamem el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Davant de les moltes agressions que està patint el nostre país, l'autodeterminació és un dret exigible que és reconegut per les Nacions Unides i que hauria de figurar tant en la Constitució espanyola com en l'Estatut de Catalunya. És necessari reclamar aquest dret des de tots els fronts possibles. Avui ho fem des del ple d'aquest Ajuntament en la fórmula que Girona formi part de l'Associació Catalana de Municipis per la Independència. I també que el que voldríem dir és que no només ha de ser d'una forma institucional, sinó que el que hem de fer és fer un front comú i agrair, donar gràcies a la iniciativa de la població civil, que una vegada més fa propostes que els grups recollim. Més enllà de qui presenta les mocions, el que hem de dir, que això no és una cursa, a veure qui arriba primer a presentar una moció, ni és tampoc una necessitat doncs, de protagonisme, com moltes vegades pugui semblar. El que és important, i és el que crec que en aquests moments hem d'agrair, és que hi hagi una societat civil organitzada, sensible, que doni importància en aquest tema i que hagi presentat la moció que ha presentat, perquè de fet el text és el que ha presentat aquesta entitat que plega a moltes persones de Girona. La crisi econòmica i financera que ens està aclaparant, per molts, és l'excusa per agreujar la crisi de l'autogovern i el serveix per posar en crisi la política i fins i tot la democràcia. Aquesta crisi està posant en qüestió la idea de la sobirania popular i nacional. Totes les constitucions democràtiques comencen afirmant que la sobirania resideix en el poble. Ara caldria canviar-ho, dient que la sobirania resideix en els mercats, en el sistema financer, en les agències de qualificació, en els fons d'inversió i en els bancs. El catalanisme ha de reivindicar la sobirania de la gent i també dels pobles enfront de la sobirania dels mercats. Però aquesta cessió de sobirania als mercats té una segona intenció. L'Estat vol recuperar part de la sobirania perduda a costa de l'autogovern. La reforma de la Constitució forma part també del procés de recentralització que va tenir com a punt culminant la sentència del Tribunal Constitucional.
En el darrer any, l'ofensiva antiautonòmica s'ha fet a cavall del dèficit i de l'endeutament de les comunitats. Ens aclaparen amb un discurs únic. Les comunitats autònomes generen dèficit, malbaraten els recursos, són un llast per sortir de la crisi i s'han carregat de funcionaris. Les forces antiautonòmiques han constitucionalitzat el discurs amb una reforma constitucional feta d'esquenes a Catalunya i a totes les comunitats autònomes sense cap tipus de consulta ni a les comunitats autònomes ni als ajuntaments, malgrat que afectava directament les seves competències, ja que és una reforma que retalla directament de forma evident l'autonomia financera de les comunitats autònomes. Cal afegir també una altra ofensiva recentralitzadora, que és l'ofensiva lingüística, amb conseqüències de fractura social, amb un intent de dividir la societat catalana en funció de la llengua, com fan els contraris a la immersió lingüística. Una altra conseqüència és la ruptura de la cohesió nacional i social, una fractura de la qual se'n pot derivar tant la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya com les retallades socials que s'estan multiplicant. No hi ha amenaça més important per Catalunya que la ruptura de la cohesió social. Sense cohesió social no hi ha avenç nacional. La condició perquè Catalunya, un país plural i divers, avanci en el camí de major llibertat és construir una societat cohesionada sense desigualtats. La situació actual de l'autogovern requereix unitat. Cal unitat de les forces catalanistes i d'esquerres i capacitat d'articular grans majories plurals que comparteixin uns mateixos objectius nacionals. Per això estem plenament d'acord amb la moció presentada, que Girona formi part de l'Associació Catalana de Municipis per la Independència, perquè totes les plataformes i totes les instàncies que aglutinin són avui imprescindibles. Ens cal construir majories amb continguts mínims comuns múltiples, que ens donin força i cohesió per continuar existint com a país. Gràcies, senyor alcalde. Miri, senyor Navarro, com que vostè és qui ha parlat primer, em dirigiré a vostè. Primer de tot, recordar-li que fa més de 30 anys que vivim en democràcia. Després d'escoltar-lo, tinc dubtes de que vostè ho sàpiga. I el que és pitjor, em fa por sentir-lo parlar. Perquè sap quina és la diferència? Sisplau, demano una mica de respecte i que permetin a tots els portaveus, sense excepció, que es puguin expressar lliurement i democràticament. Gràcies, senyor alcalde. Sap per què? Perquè la diferència entre vostè, senyor Navarro, i nosaltres és que nosaltres els respectem. Respectem a la CUP, respectem els tres regidors que tenen aquest consistori perquè representen ciutadans. Vostè, tal i com parla, no respecta a cap dels ciutadans dels gironins i les gironines que ha donat suport al Partit Popular. I li recordo que el passat 22 de maig més gironins i més gironines van donar suport al Partit Popular de Catalunya a Girona que a la candidatura d'Unitat Popular. Per tant, em fa por sentir-lo parlar perquè vostè no respecta els que pensen diferent a vostè. I això, sincerament, és per començar a tremolar i molt. Per tant, li demano que el mateix respecte que el Partit Popular té per tots aquells ciutadans que voten opcions polítiques diferents a la nostra, el tingui vostè i deixi de dir frases com les que ha dit, sobre un govern del Partit Popular l'any 2000 en el que el president del govern era José María Aznar, perquè el que ha dit és mentida i l'únic que fa és atiar un foc que no té cap sentit i encara més quan han passat ja 8 anys des d'aquell govern. Escolti, vostè defensi el que vol defensar, jo li respecto, però no per això digui les bestieses i les barbaritats que diu sobre la meva opció política i sobre qui va ser, per mi i en la meva opinió, el millor president del govern que ha tingut mai a Espanya. Un cop dit això, ja que la moció no l'ha defensat vostè, em referiré a la intervenció del que ha actuat com a portaveu de la CUP aquesta tarda. Miri, parlava de que els gironins i les gironines han de ser amos del seu destí. Escolti, ja ho som, senyor Bonaventura. I per això a les eleccions municipals, a les eleccions autonòmiques, a les eleccions generals, tots els ciutadans que volen participen de la vida democràtica i voten. I voten opcions polítiques, les quals, miri, jo no sé quin serà el resultat final de la votació d'aquesta moció. No li sé dir. El que sí que li dic és una cosa. Vostès eren l'única opció política que portaven al seu programa electoral que Girona volia la independència de Catalunya. Tots els altres no ho van escriure,
Per tant, em sorprèn també que ara alguna força política, i en aquest cas la que ha parlat abans del Partit Popular, faci ara la defensa quan no ho escriuen en el seu programa electoral, suposo que per por que resti vots. I tant que podria restar vots, perquè vostès fan referència a aquesta moció a un tema del qual també hi ha cartells avui al Públic que jo respecto molt, i les persones que formen part de Girona Decideix ho saben, que els respecto molt, però que el resultat d'aquella consulta del 25 d'abril que vostès fan referència a la seva moció com si fos que tot Girona va sortir a demanar la independència, no és veritat. Van participar el 20% dels gironins en aquella consulta popular, i el 80% què en pensa? I el 80% restant de gironins i gironines, és que no compten? És que no se'ls ha de tenir respecte? És que aquest 20% és el que té la veritat absoluta? Escolti, ho sento, però no. Respecto el 20%, només faltaria. Però demano que vostès respectin el 80% restant de gironins i gironines que no van participar en la consulta popular que Girona Decideix va fer el dia 25 d'abril, igual com també aquelles que van participar i van votar que no, que també n'hi va haver un percentatge. Parlen, bé, és que la seva moció diu, i jo, i em sap greu, diu enormes barbaritats, com les amenaces proferides en la darrera campanya electoral espanyola contra l'existència i la raó de la Corporació Ràdio Catalana. Es deu referir a les retallades que el govern de la Generalitat i el senyor Mas ha dit que farà a TV3, no a una campanya electoral que no hi pintava res sobre TV3. Perquè confonen les coses. Escolta, hi ha un pla d'austeritat i s'ha de retallar a TV3. Això vol dir unes amenaces proferides en la campanya electoral espanyola. Escolti'm, per què confonen les coses? O el que és pitjor, per què volen confondre la gent? Si no en tenen cap necessitat, ja saben que hi ha un 20% dels ciutadans que volen la independència. Doncs escolti'm, parlin amb aquest 20%, però no diguin coses que no són. Perquè li recordo, qui acaba de decidir retallar en Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és el govern del senyor Mas, i nosaltres li hem donat suport perquè creiem que s'ha de ser auster i que s'ha de primar l'administració, i per tant això no té res a veure amb la campanya de les eleccions generals que acabem de passar. Diuen també que l'estat espanyol impedeix el creixement de l'autogovern. Escolti, vostè sap la competència, la de competències que té la Generalitat de Catalunya a dia d'avui, que encara no ha desenvolupat? Però si en els últims 10 anys s'han firmat més de 60 reial decrets transferint competències a la Generalitat de Catalunya, tant amb governs del Partit Popular com amb governs del Partit Socialista, com gosen escriure aquesta frase sense saber realment totes les competències que té la Generalitat de Catalunya en aquest moment, les quals algunes no les desenvolupa? Doncs perquè no pot, perquè no té finançament, o simplement perquè no vol i prioritzar altres. Escolti, és el govern de la Generalitat el que ha de decidir en funció i en quin ritme va desenvolupar les cotes d'autogovern que té, perquè en té, i tant que en té, i en té moltes més ara de les que tenia fa 10 anys i fa 12 anys i fa 15 anys, perquè és normal, perquè s'està descentralitzant l'Estat en favor de les comunitats autònomes, i per tant la quota d'autogovern de la Comunitat Autònoma de Catalunya ha anat creixent. És que vostès aquí confonen les coses. Vostès no volen més autogovern, vostès volen separar-se d'Espanya, simple i únicament. Doncs ho escriguin. No, no, ja hi estic d'acord, jo els hi respecto, però ho escriguin, no escriguin frases ambigües que al final amaguen la realitat del que realment vostès volen i prediquen. Escolti, el primer punt al que vostè fa referència, diu iniciar les actuacions per constituir. Escolti, aquesta associació de municipis per la independència la lidera el senyor Vila de Badal de Vic. No la lideraran vostès. Vostès no inicien cap actuació. Si ja ha anunciat que la constitueix dimecres el senyor Vila de Badal, què vol ara vostè? En aquí digui-ho clar, em vull associar en aquesta associació. Però no ens parli d'altres coses. I que s'ha de dir Associació Catalana de Municipis, però si fa 6 mesos que ho sabem que aquesta associació es crearà. Però si fa 6 mesos que el senyor Vila de Badal va tenir un atac de protagonisme dins del seu partit i va sortir públicament explicant-ho. I avui ha fet declaracions sobre el tema i ja ens ha explicat que la constitueix dimecres. Per tant, vostè no ha d'iniciar cap actuació per constituir-la. Vostès simplement s'hi adhereixen, no fan res més, participar en l'elaboració dels estatuts. Si és clar, si s'hi adhereixen i participaran, no es preocupi que no li deixaran pas fora. Bé, això de designar l'alcalde i suposo que el regidor, perquè també parlem al batlle i al conseller municipal, aquí mai hem dit consellers municipals als regidors, però bé, en fi, suposo que sí, que deu voler dir que li deleguin a vostè o a un de vostès quan el senyor alcalde, si és que això s'aprova, no pugui anar-hi. Miri,
jo sincerament els hi he de dir, quan Girona té rècord de persones aturades, abans la senyora Terès parlava de la crisi. Mira, la crisi no és cap excusa, per nosaltres la crisi és el principal objectiu i la principal prioritat, lluitar contra la crisi, sortir de la crisi. Girona té rècord històric de persones aturades, quasi bé 7.400 gironins el mes de novembre a l'atur. Creu realment que aquests 7.400 gironins estan preocupats avui perquè debatim sobre si vostès volen associar-se o no a l'Associació de Municipis per la Independència? No. El que volen és que algú els expliqui què farà aquest Ajuntament per donar-los feina. El que volen és que algú els expliqui què farà el Govern de la Generalitat per donar-los feina. I que volen, el que algú els expliqui, què farà el Govern de l'Estat per donar-los feina. Això és el que esperen de nosaltres. I no si es vol associar o no a una Associació de Municipis per la Independència. El que volen són oportunitats. I les oportunitats els hem de generar des d'aquí, i els hem de generar doncs, invertint a la ciutat, clar que sí, i parlant de les coses que hem parlat abans, però també doncs, fent moure el mercat laboral de la nostra ciutat, cosa que avui per avui doncs, sembla que no ens en sortim. Això és el que realment avui esperen el 100% dels gironins. N'hi ha un 20% que esperen el que vostè avui ens demana, el 100%. Ja li dic jo, estem esperant que es donguin oportunitats a aquells que no en tenen. I per tant, el nostre grup votarà en contra d'aquesta moció. Moltes gràcies. Començaré explicant una qüestió que hem explicat moltes vegades, però que potser avui que tenim la sort doncs, que tenim molts més assistents en el ple, doncs alguns no ho saben, i ho explicaré en primer lloc. Miri, el nostre grup és contrari, totalment contrari, a dedicar temps d'aquest ple i de l'acció de l'Ajuntament a tractar en profunditat temes que no són objecte de les competències d'aquest ple. Això ho hem dit i reiterat, i per tant, amb tots aquells temes que tenen aquesta característica, nosaltres ens abstenim en el ple, entre altres coses per dissuadir de que aquest sigui l'objecte del ple. Nosaltres no ho fem perquè no vulguem entrar en aquestes qüestions, sinó perquè justament són qüestions majoritàriament d'una enorme importància que requereixen un debat profund i que requereixen un debat amb els instruments que un ple d'un ajuntament no té. Els té el Parlament, els té el Congrés de Diputats, i aquests són els espais en què hi ha doncs, totes les comissions, tot el suport tècnic, tota aquella, diguem-ne, maquinària institucional que pot realment permetre que hi hagi debats en profunditat, debats que realment permetin arribar a uns acords i a unes conclusions que siguin mereixedores d'aquest nom. Per tant, per respecte a la institució de l'Ajuntament, per respecte a les altres institucions, al Parlament de Catalunya, al Congrés de Diputats, per respecte als temes que a vegades doncs, es poden liquidar amb una discussió que per llarga que sigui serà sempre una discussió breu pel que mereixerien aquests temes que nosaltres, insisteixo, no creiem que s'hagin de tractar aquí, nosaltres tenim el criteri d'abstenir-nos i aquest seria un d'aquests temes si estéssim parlant del model d'estat. Si estéssim parlant de quin ha de ser el model d'estat a Catalunya, a Espanya, nosaltres ens abstindríem. Ens abstindríem justament per això, perquè creiem que cal debatre amb una profunditat, amb tots els mitjans que no tenim en aquest ple per tractar aquest tema amb el rigor i la seriositat que requereix. Però com que no estem parlant d'aquesta qüestió, sinó que estem parlant de si creiem que l'Ajuntament de Girona s'ha d'adherir en aquesta agrupació, en aquesta associació del senyor Vila d'Abadal, o no s'hi ha d'adherir, aleshores, com que això sí que té una deriva local, en aquest cas ens manifestem en relació a aquest punt. Ens manifestem no a tot el que són els aspectes expositius de la moció, que són enormement discutibles, però que no discutiré perquè, insisteixo, no tenim aquí, no és el lloc adequat. Em referiré única i exclusivament als aspectes dispositius de la moció que ens porten a discussió. I en aquests aspectes dispositius hi ha un únic tema que és l'Ajuntament de Girona ha de formar part o no ha de formar part d'aquesta associació. És només sobre això que nosaltres ens manifestarem. I miri, ens manifestem en el sentit contrari. Nosaltres creiem que l'Ajuntament de Girona en aquest moment té altres prioritats i que
les prioritats de l'Ajuntament de Girona han d'anar, ho hem dit moltes vegades i ho reiterem ara, a tractar aquelles qüestions que sí que formen part de les nostres competències i que poden ajudar a millorar la qualitat de vida de la població de Girona, per tant, sobretot en totes aquelles qüestions que en aquest moment poden incidir en la reactivació econòmica, en la lluita contra l'atur, en la planificació de futur que en aquest moment potser no es pot portar a terme però que es podrà portar a terme més endavant per realment doncs, dinamitzar aquesta situació que en aquest moment tenim a la ciutat, que és una situació molt complicada i dramàtica per moltes famílies i per moltes empreses. I en aquest sentit nosaltres creiem que distreure el ple i distreure l'Ajuntament amb temes que no són, insisteixo... Sisplau, una mica de silenci per permetre a la portaveu que continuï la seva exposició. Moltes gràcies. Que no són, insisteixo, de la seva competència i que, com molt bé deia abans la senyora Terès, la prioritat en aquest moment és el manteniment de la cohesió social. Nosaltres creiem que en aquest moment una distracció, diguem-ho així, de l'acció del ple amb un tema com aquest, que no és un tema que tinguem cap constància que representa a la majoria de la població de Girona, és a dir, no tinc cap constància que la majoria de la població de Girona pensi que aquest Ajuntament s'ha de dedicar a fer això, nosaltres no li donarem suport. També hem de dir que ens estranya una miqueta, i deixin-me fer una petita ironia, que justament aquesta moció i un escrit que hem llegit que corre per internet parlant d'una suposada pinça entre el PSC i el Partit Popular de Catalunya a Girona, que no s'ha produït en cap moment, coincideixi i arribi justament en el moment en què l'equip de govern ha aprovat les ordenances, almenys inicialment, les ordenances municipals amb el Partit Popular. És a dir, quan hi ha contradicció entre el que es diu i el que es fa, quan hi ha contradicció entre el que es diu i el que es fa, els psicòlegs, jo soc psicòloga, sabem que el que mana sempre de la vida és el que es fa. Per tant, vostès poden dir, cantar el que sigui, el que mana és el que es fa. I miri, deixin-me fer-li una cita que jo crec que s'escau en el dia d'avui, en què hem vist un nou episodi d'aquest idili entre l'equip de govern i la CUP. Es pot enganyar alguna gent durant molt temps, es pot enganyar molta gent durant algun temps, però no es pot enganyar molta gent durant molt de temps. Per tant, les incoherències sempre passen factura i jo crec que això, aquesta cita de John Fitzgerald Kennedy s'escau en el que avui estem discutint i si no, com deia aquell, temps al temps i ja n'anirem parlant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, manifestar que el nostre grup donarà llibertat de vot als seus regidors i, per tant, com a portaveu, jo parlaré en nom de Convergència Democràtica de Catalunya, cedint posteriorment a la paraula al representant d'Unió Democràtica. Jo he sentit moltes coses, coherència, he sentit oportunitats, inclús he sentit la possibilitat de debatre o no debatre a través de l'Associació de Municipis. També s'ha parlat del que s'ha aprovat al Parlament de Catalunya i que Convergència s'ha manifestat reiteradament quin era el seu parer al respecte, demostrant coherència en tot moment envers una idea i una forma de sentir. Perquè el que avui debatem, en el fons, és un sentiment i una forma d'entendre i pensar quina és la nostra terra i el que volem en quant a defensa de terra, llengua i cultura. És fer un pas més. És una oportunitat per recalcar en un moment, com ja s'ha dit, en el que les pressions són cada vegada més fortes, una voluntat transversal de la societat de que les coses han de canviar. I de que aquest pas més l'hem de fer. I hem de tindre l'oportunitat de debatre, de tindre el dret a decidir, que no és res més que la possibilitat que tinguem com a poble de poder o no determinar el nostre futur. En definitiva, és pertany o no pertany a una associació, però en el fons és discutir molt més enllà del que s'ha dit, si crisis o no crisis, és una cosa molt més senzill.
és decidir què volem ser com a poble. I aquesta és l'única frase. I això és una qüestió de sentiment i de forma d'entendre el nostre poble. Serem més o menys, però és una forma de sentir. I l'oportunitat de poder decidir sobre el consent és la base bàsica de la democràcia de tot poble. I negar l'oportunitat a aquest poble decidir el que pensa i expressar el que pensa és anar en contra a ser democràtic. Per tant, Convergència Democràtica de Catalunya votarà favorable a la moció presentada. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, en aquest sentit, a mi m'agradaria molt poder votar la proposta aquesta de pertany a l'Associació de Municipis Independents per una convicció personal i en uns moments actuals que vols que estem. Ara bé, jo en aquí faig de portaveu d'Unió Democràtica. Unió Democràtica té 80 anys d'història. Fa 80 anys Unió Democràtica ja apostava per la confederació i de sempre Unió Democràtica ha tingut una vocació molt europeista. En aquest sentit, nosaltres, jo li he demanat a Nelson Navarro que transaccionés la seva proposta en el sentit de fer-la més oberta i de que ens sentíssim una mica més còmodes, no gent que som d'ideari independentista, però que bé, que ens agradaria poder participar en aquest diàleg i poder caminar plegats, potser acabant amb una independència, potser acabant amb un estat confederal, però a nosaltres ens agradaria participar-hi. I en aquest sentit, jo li demanaria al senyor Navarro que transaccionés la seva moció en el sentit que hi afegís dos atesos. Un atès seria que en el marc de la sobirania de Catalunya el dret a l'autodeterminació pot manifestar-se de moltes maneres, i entre elles mitjançant la Confederació de Nacions que integren l'Estat, en ple reconeixement de la sobirania originària de Catalunya i de la nostra plena i íntegra sobirania cultural. I l'altre test seria que Catalunya com a nació i en ús de la seva sobirania comparteix la voluntat de formar part del projecte comú europeu i de tenir veu i vot en les institucions de la Unió amb acceptació de les cessions de sobirania que això comporta. Per tot el tarannà que ha tingut el ple, la veritat és que no tinc massa esperança de que el senyor Navarro s'ho replantegi i transaccioni, amb el sentit de fer una proposta més oberta, perquè jo penso que portar aquest ple d'avui, aquesta moció, sense haver-ne parlat entre els diferents grups, haver-la transaccionat, jo penso que aquesta moció s'hauria d'haver aprovat amb una molt més àmplia majoria del que s'aprovarà en el cas de que les coses quedin com així. I per això jo li demanaria al senyor Navarro a veure si em dona l'opció de poder transaccionar aquesta moció, que jo penso que els altres grups que votaran a favor també hi votarien, i d'aquesta manera ens hi podríem afegir nosaltres. Moltes gràcies. La senyora Veray s'ha referit a mi amb dos termes bastant gruixuts. Una, que jo feia por. No sé, tinc molts amics, tinc família, vaig a treballar, no acostumo a fer por a la gent. En tot cas, la por que va passar al president Companys quan els feixistes el van assassinar, i la por que fan vostès quan no condemnen això, tants i tants anys després. Per tant, no vull donar lliçons a democràcia. En tot cas, pel que fa a la democràcia, a mi m'hauria agradat i m'agradaria encara poder votar la Constitució de l'Estat espanyol, que no vaig poder votar per una qüestió d'edat, però crec que per una qüestió, perquè som demòcrates, volem votar aquesta Constitució i ens agradaria que això fos possible. I senyora Pia Bosch, vostè ha dit que la CUP té com una mena d'idili amb Convergència i Unió. Bé, suposo que en propers plens veurà que la contundència amb què la CUP condemna i combat la política de retallades que el partit de Convergència i Unió porta a terme a la Generalitat de Catalunya, veurà que d'idili no n'hi ha gaire. En tot cas, vostès també tenen un idili molt intens, amb molt de feeling, amb la dreta més, amb una de les dretes més ferotges i antidemocràtiques d'Europa, que és el Partit Popular, pel que fa a la defensa de la unitat de la pàtria espanyola, una cosa que vostès no s'atreveixen a qüestionar. Moltes gràcies.
Gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc agrair a la senyora Terès i al senyor Ribas el seu suport a la moció. Pel que fa a la senyora Berai, només dir-li que, bé, que nosaltres des d'aquest grup moltes vegades hem defensat la seva coherència i per això m'entendrà que no perdi ni dos segons per intentar convèncer-la de que voti a favor d'aquesta moció. Només li diré que ja n'hi ha prou, i també ho faria extensiu a la senyora Pia Bosch, de voler desautoritzar aquells que defensem la independència amb el tema de la crisi. Tenint en compte el que l'estat espanyol ens espolia cada any, tenint en compte el que Espanya roba a Catalunya cada any, podem afirmar, sense temor a equivocar-nos, que la millor manera de lluitar contra la crisi és lluitar per la independència de la nostra nació. I finalment, dir al senyor Fàbregas que no acceptarem transaccionar la moció, entre altres coses perquè entenem que és una moció que en aquests punts que votarem avui deixa la cosa prou oberta perquè en cap moment estableix quina ha de ser la relació futura que Catalunya tingui amb Espanya. Per tant, podríem entendre que aquí podria quebre tot. Per tant, entenem que no cal establir aquests matisos de si ha de ser una independència, ha de ser confederació, ha de ser federació. Per tant, nosaltres deixarem la moció tal com està. Sí, senyor alcalde, li demano com a portaveu del grup del Partit Popular que faci que el senyor portaveu de la CUP retiri que el Partit Popular és antidemocràtic i que el Partit Popular són feixistes. Li demano, si us plau, que retiri les dues afirmacions que el senyor Navarro ha fet dient, vostès sí que fan por els del Partit Popular que són uns feixistes, primera frase, segona frase, la dreta més ferotge del Partit Popular que és antidemocràtica. Crec que no pot permetre que s'insulti i es falti el respecte d'aquesta manera tan brutal a membres d'aquest consistori. Per tant, li demano que sigui vostè, com a alcalde de la ciutat, que demani al portaveu de la CUP que retiri aquestes dues afirmacions. Si no, els tres regidors del Partit Popular abandonaran aquest plenari. Moltes gràcies. Sí, sisplau. Senyora Berai, jo no he sentit la literalitat que vostè diu. Jo crec que el senyor Navarro, en tot cas, sí que li agrairé si aclareixi si realment les acusacions de dreta ferotge antidemocràtica anaven pel Partit Popular, i si fos així sí que li demanaria que ho retirés, òbviament, però no m'ha semblat que el dia això es referís explícitament al seu partit, però en qualsevol cas, si fos aquesta l'expressió, és evident que aquest tipus de consideracions no es poden acceptar i li demanaria en aquest cas que ho retirés si anava directament i la menció era explícita al Partit Popular. Sí, he fet dos referències. Una és que la por que va passar el president Companys quan els franquistes el van afusellar i la por que fan vostès quan encara tants anys després no condemnen aquest afusellament, aquest assassinat. I també m'he referit a que el Partit Popular és una de les dretes més ferotges i antidemocràtiques d'Europa. Ho he dit en aquests termes i no tinc intenció de retirar la meva intervenció. Bé, jo entenc que la primera part no té cap, es pot compartir o no. La segona part jo crec que vostè hauria de considerar-ho i de considerar la retirada d'una afirmació que no es correspon a la realitat. El Partit Popular, com qualsevol altra força política d'aquest consistori, s'ha presentat a unes eleccions. La gent que l'ha votat té la mateixa consideració democràtica que els altres ciutadans i són expressions que en aquest plenari són sobreres i que no tenen res a veure amb l'objecte del debat de la moció. En qualsevol cas, jo li faig aquest prec, faig aquesta petició. Crec que en ares del bon discorre d'una moció, que finalment el que ha de quedar és la posició del ple i de la institució en una causa que és molt honorable i que demana ser defensada amb arguments també i amb llenguatge honorable, no? En aquest cas també li he de dir, aprofito que tinc l'ús de la paraula, perquè les insinuacions d'engany que ha fet la senyora Pia Bosch no les comparteixo. Qui no s'han, en tot cas hauria de precisar qui és que està enganyant. Aquí està enganyant algú, perquè m'ha semblat que era una mica gruixut també insinuar que aquí hi ha forces polítiques que estan enganyant en algú. Per tant, deixin dir-li això. En qualsevol cas, vostè es manté que no retira aquesta expressió que ha fet? Sí, efectivament. En tot cas, la senyora Bosch havia d'anar a la paraula. Senyora Berai, vol fer alguna consideració? Sí, o vostè fa fora la CUP d'aquest plenari o ens n'anem nosaltres, perquè nosaltres no podem tolerar que se'ns digui que som antidemocràtics quan estem sentats aquí, perquè quasi bé 4.000 gironins i gironines ens van donar el seu suport el 22 de maig i ens van presentar en aquelles eleccions amb el mateix dret que es va presentar la CUP. Jo els he respectat en tot moment, no els he insultat i no els he faltat el respecte, i el senyor Navarro, des de que ha començat fins que ha acabat, l'únic que ha fet, senyor alcalde, ha sigut faltar el respecte a aquesta portaveu i en aquest partit polític. I crec que vostè no es pot permetre aquestes
afirmacions en un plenari d'aquest Ajuntament. Lamento molt que per primera vegada a la història passin coses d'aquestes en el ple de l'Ajuntament de Girona. Que es permeti que un portaveu digui a un altre partit polític sentat en aquest plenari que és antidemocràtic. És molt fort, senyor Puigdemont, senyor alcalde, o vostè fa alguna cosa o nosaltres ens us sentem del ple. Moltes gràcies. Senyora Baray, està explicitada la petició de retirada d'una afirmació, compartida o no. El senyor Navarro és el portaveu del seu grup polític, que s'ha guanyat el dret a ser aquí també per la força dels vots, i no em correspon a mi fer-lo fora del plenari pel qual li han votat uns quants ciutadans. En tot cas, el senyor Navarro donarà la paraula, no sé si vol intervenir. Sí, a veure, en tot cas estem disposats, si cal, a matisar part de l'expressió que hem dut a terme. Des del nostre punt de vista, un partit o diversos partits que neguen el dret a l'autodeterminació, des del nostre punt de vista això és ser antidemocràtic. Partint de la base de que el PP es presenta a unes eleccions i les guanya o no les guanya, doncs és evident que està participant d'un sistema democràtic i per tant és democràtic. Per tant, si el que més li ha molestat a vostè és el de dreta ferotge o de dreta antidemocràtic, doncs estic disposat a dir-lo de dreta ferotge, que ho retiro, però des del meu punt de vista antidemocràtic, des del moment que no es respecta el dret a l'autodeterminació, això per mi és ser antidemocràtic. Jo li demanaria que es donés l'opció de poder-ne parlar, no? Si vostè diu no i es tanca en banda, com fan amb les seves propostes, de no dialogar-ne, no transaccionar res, doncs bé, és la seva moció i jo ho he d'acceptar. Bé, moltes gràcies, senyor Fabre. Senyora Baray, només una última qüestió en relació a la seva petició. Crec que la posició de l'alcaldia ha sigut clara en relació a l'expressió. Crec que no hi ha lloc al dubte. La petició de l'alcalde, el que no faré serà expulsar-lo del ple com vostè demanava. Perdoni. Ha fet una consideració que hi pot estar en acord o en desacord. I en tot cas, ell és el responsable de les seves paraules. Per al bé del debat, li he fet una observació. El gest que ha fet és insuficient, però en qualsevol cas, més enllà d'això, no altera ni ha d'alterar la funció de l'alcaldia el de coincidir o no amb unes manifestacions, per gruixudes que siguin. És la seva responsabilitat. Jo crec que no podem entrar en un debat sobre quina és la consideració que agafen les paraules que diem. Vostè abans ha dit que aquell senyor, i creguin que ha estat a punt de cridar l'alto, li feia por. Home, perdoni, això tampoc no s'ha de dir, però li he deixat dir, perquè finalment estem en un debat dialèctic, i ell li ha fonamentat la seva afirmació, que jo no comparteixo, però en tot cas li ha fonamentat. Jo crec que si volem posar-hi més pa que formatge ho podem fer. Jo li demano que vostè no se'n vagi del ple. Ja sé que vostè demà ha de ser a primera hora del matí, i sé que... No, ja ho sé que no té res a veure, perquè... No, ja ho sé que no té res a veure, però també li aniria bé, no? El que dic és, no se'n vagi, perquè crec que el seu gest l'honora més quedant-se que no pas marxant, crec. I que la seva roca queda més reforçada quedant-se que no pas marxant. De fet, li donaré la paraula, però admeti que més enllà de fer l'advertiment i l'aclaració que jo li he demanat al senyor Navarro, més enllà d'això, no li pertoca a l'alcalde expulsar del ple regidors. I això no va en detriment, com vostè ha insinuat, ni de la persona ni de la figura de l'alcalde. Senyora Baray? Una matització, he dit que em feia por el vocabulari que utilitzava el senyor Navarro, no el senyor Navarro, que és molt diferent, vocabulari que utilitzava. Jo no l'he deixat en cap moment d'antidemocràtic, ni de feixista, ni de res semblant, perquè no se m'ocorriria fer-ho per respecte, i li he dit, aquesta és la gran diferència entre ell i aquesta portaveu, que nosaltres ho respectem. Miri, senyor alcalde, ens quedarem, però ens quedarem amb el compromís de que la propera vegada que un portaveu comenci una frase d'aquest tipus en la que insulta i ofèn a qualsevol regidor d'aquest Ajuntament, vostè li cridi l'atenció des del primer moment i no deixi que continuï, i evitem així el que ha passat avui. Avui s'ha retirat una moció que parlava de les bones pràctiques amb les noves tecnologies, unes bones pràctiques que també se'n parla al ROM,
Jo crec que el ROM no permet que s'insulti, es falti respecte i s'ofengui d'aquesta manera com s'ha fet avui a tres regidors del Partit Popular, però el més important, a 4.000 gironins i gironines que el 22 de maig ens van votar i ens van donar el seu suport. Crec que s'ha faltat el respecte avui a molts gironins i gironines i això no es pot permetre en aquest Ajuntament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Brei, li agraeixo el seu gest i evidentment prenc nota de totes les observacions. Cregui'm que el desig del qui el parla no és el d'intentar posar masses límits en el debat, i de vegades davant del dubte un poder prefereix més la improvisació del debat que no la rigidesa d'un reglament especialment constrictiu, però entenc que en determinats temes pot haver-hi sensibilitats i doncs faré tot el que pugui i el sàpiga perquè doncs qüestions que si me'ls diguessin a mi no m'ofendrien, perquè entenc la dialèctica de la cosa, però que entenc que vostè en el seu cas es pugui sentir dolguda. Jo crec que ha quedat clara la posició, no insistim ja en el debat, passem directament a la votació de la moció. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 11 vots a favor. Doncs 11 vots a favor, 5 abstencions i 6 vots i 9 vots en contra. D'acord? És així. Al ser una combinació atípica que no es dona mai, em sembla que ha anat d'aquesta manera, no? D'acord.